Social ha ascendido a 40.000 euros. El presidente de la Diputación de Valencia, Alfonso Rus, acompañado por el alcalde de Rugat, Jordi Escrivá, ha inaugurado el nuevo edificio polivalente de la localidad. En el acto han estado presentes los diputados provinciales Salvador Domínguez y Oriol Segura, además de la diputada nacional por Valencia, Belén Oyó. Rus ha manifestado su satisfacción por poder visitar este pueblo y ver en directo que las ayudas de la Diputación son efectivas y dan servicio a los ciudadanos, que es de lo que se trata. El presidente Rus ha manifestado que el deber de la Diputación es escuchar las demandas que nos hacen los alcaldes, porque son ellos los que conocen la realidad de sus municipios y las prioridades de actuación. Por su parte, el alcalde, Jordi Escrivá, ha manifestado que el centro que hoy se inaugura debe servir a todos los colectivos de pueblos jóvenes y mayores. En este sentido, Escrivá ha señalado que una de las posibilidades que estamos barajando es que acuda la escuela de verano a los niños. Asimismo, el alcalde ha incidido en la importancia de que este tipo de infraestructuras cuenten con un buen acceso. Eso ha sido una de las prioridades en el planteamiento y ejecución de la obra, teniendo en cuenta, además, que este inmueble acogerá a los mayores del municipio. Este espacio destinado a los jóvenes y mayores del municipio ha sido posible gracias a la ayuda de la Diputación, a través del Plan Provincial de Obras y Servicios de Puestos 2014-2015. Con el que el Ayuntamiento recibió un total de 83.000 euros, de los cuales 40.000 fueron destinados a la rehabilitación del inmueble. Las nuevas dependencias, ubicadas en el centro urbano, se componen de dos plantas que dan servicio a diferentes públicos. La planta baja se ha adecuado para que los mayores pasen su tiempo libre de una forma cómoda y agradable y puedan realizar diferentes juegos y actividades. El primer piso está destinado a los jóvenes y cuenta, entre otros entretenimientos, con un futbolín y un billar. Bueno, bon dia a tots. Primer que res, saludar al president de la Diputació que ha tingut el desor de vindre a inaugurar-nos el local, l'amabilitat de vindre a inaugurar. També tinguem a la diputada nacional Belén Hoyos, que també ha tingut Hoyos, i els diputats Salvador i Oreto, que també està per ahí. Sí. Vale? Agrair a tot el poble que esteu així, als alcaldes que m'heu acompanyat, vale? No vos nombre tots perquè m'heu vingut un fum. I bueno, així que això hem pres una cosa. Dir-vos que vull que sapigueu que vull estar el president de la Diputació així i doncs així tingueu una mostra com és el local este que hem remodelat, com vam fer el bar fa any i mig, també en diners de Diputació, o sigui, pràcticament tot el que estem aconseguint, carrers, és avui la Diputació la que ens està apoyant a totes. Voldria un fort aplaudiment tant al president com a tots els diputats. Sí que aprofitaria avui que està així el president, que està tot molt bé i molt agraït de tot, però sempre n'hi ha alguna cosa, president. Va permetir-me que sempre queda alguna cosa. Tenim ahir a firmar un conveni que falta per l'entrada de la carretereta, que estem esperant el conveni. Jo demano des d'ací, a veure si entre tots li peguem una espitjoneta a aquest conveni i aconseguim fer l'accés de la carretera, que seria una cosa molt important també pel poble. A veure si, poquet a poquet, ara de cara a la pròxima legislatura, s'ha pogut que era fer-se una realitat. I sense més ja, passe la paraula al president. Bon dia.
benvolgut alcalde, corporació municipal, alcaldes que m'acompanyen, diputat nacional, diputat, diputat, i sobretot veïns i veïnes. Un dissabte a les 10 del matí hi haurà que tindre moral, no? Però jo li diria antes a unes senyores 300 euros per cada inauguració que em donen, vull faig set, vull faig el dia. No tragueu això, que si no després la gent se vol, tots volen ser president de la Diputació. Han hagut 3 dies de luto per el accident, este, que ha sigut accident, no, d'un tio loco que va fer el que ha fet. I entonces 3 dies que no han pogut anar a inaugurar, i normalment els alcaldes és com les persones del dia a dia, deixem totes les coses al final com la declaració de renta l'últim dia. I claro, 42 o 45 inauguracions tinc, que no puc fer res. Claro, és a dir, que inaugureu un altre i aniré un dia allí i mos farem una uia. Des de la Diputació el que intentem és ajudar els pobles més menuts, que són els que més necessitats tenen. Són pocs veïns i les infraestructures les deuen de tindre com qualsevol altre poble, no? Sempre dic que si ve algú en un poble com este o altre que vol una piscina coberta, regala un toldo i s'ha acabat. Perquè el problema no és tindre la piscina, després és mantindre-la. I entonces el que intentem en tot moment és coses entrellat. Per això que ha dit ell, el conveni de l'entrar, tinguem un problema en carreteres que estem intentant solucionar-ho, i és el tema de les expropiacions. La Diputació és una de les institucions que millor paga i el percentatge que en tema d'expropiacions paga, però com estem en deflació, és curiós, estem en deflació, com resulta que una FANECAP, per lo que siga, pues està valorada en 300.000 de les antigues pessetes, o 500.000 de les antigues pessetes, a l'estar en deflació se multiplica per 4 i volen que paguem els metros d'algo necessari, sense fer-li mal a ningú, no? En 3 milions de les antigues pessetes d'una FANECAP de terra, sense tindre ni un arbre posat. Entonces, claro, si fem una entrada en una carretera que val 1 milió d'euros, val 5 d'expropiacions. Estem intentant solucionar-ho perquè valga el que valga i que a les persones que li s'expropien i se paguen el que sigui que paguen, però que no n'hi hagi ningú abús, perquè si no, al final resulta que val més l'expropiació que el que anem a fer en aquell moment per bé del poble. Han paralitzat en aquests moments el tema de carreteres, tinguem 70 milions d'euros per a fer carreteres, i jo li garantiré que si estic jo, pues se farà, i si no estic jo, que li demani un altre, que segur que li farà. Però el més important és que se regule el tema del sentit comú. Si una FANECAP val 1.000 milions de pessetes, pues que es pague en valor de 1.000 milions de pessetes, que no es pague en valor de 4 milions de pessetes, perquè això és una barbaritat. Sempre que no li facin mal a ningú propietari, però és per bé de tots, no? I sobretot, conforme dia antes, des de la Diputació, pues intentem, pues, ajudar en tot el que fa falta a tots els ajuntaments, des d'arreglo de carrers, des d'arreglo de camins, des d'adequacions de desaugues, pous, tinguem després crec que a inaugurar un pou de césped, camp de césped artificial, de tot, polideportius, però torno a repetir, estic i estem intentant pues, focalitzar més els temes en el que són els ajuntaments menuts. Així és que, senyor alcalde, el que necessites tindran. Que no tinguin ninguna duda. Les dames de casa que m'han demanat alguna cosa per ahir, que li ho envia el senyor alcalde i te'l tindran. I si així jo quan vinc així, pues, me veuran com m'han veurat i m'aplaudiran. Així és que moltes gràcies. Some
manifestado que mejorando las infraestructuras de los pueblos mejoramos la calidad de sus vecinos. Por ello, hoy es un día importante para Rafa. El presidente se ha mostrado convencido de que esta sala de lectura contará con muchos usuarios, e invertir en cultura es invertir en futuro. La alcaldesa de Rafa de Salón, Carolina Lengual, ha agradecido a la Diputación su ayuda, en particular por esta acción, pero en general por todas sus ayudas. En este sentido, Lengual ha afirmado que, si no fuera por la institución provincial, este tipo de servicios serían inviables para un ayuntamiento pequeño como este. La institución ha invertido un total de 85.000 euros a través de los planes provinciales, entre organizar las dependencias municipales para dotar las medidas de funcionalidad y ofrecer un mejor servicio a los ciudadanos. La nueva sala de lectura, ejecutada con ayudas contempladas en el PECO 2014-2015, tiene unas dimensiones de cerca de 120 metros cuadrados que albergan más de 2.500 libros y 3 ordenadores con acceso gratuito a Internet. Se trata de un espacio diáfano pensado para poder realizar talleres de lectura, charlas y cursos con la finalidad de contribuir al fomento de la cultura. La Diputación, a través del PAN 2014-2015, ha mejorado también la accesibilidad al consistorio con la construcción de una rampa de acceso al consistorio y la instalación de un ascensor que facilita a las personas con movilidad reducida el desplazamiento por el edificio. Bon dia a tots, veïns, veïnes del Ràfol, Corporació Municipal, diputats, alcaldes i regidors dels pobles de la Vall. Tots li donem les gràcies i la benvinguda al nostre president de la Diputació, don Alfonso Rusterol. Gràcies, moltes gràcies per vindre a la inauguració d'esta obra tan important per a tot el municipi del Ràfol. Des que va començar la legislatura, la nostra prioritat ha sigut intentar mantenir les instal·lacions municipals, economitzant els nostres recursos i mirant per el benestar del poble. L'obra que avui inaugurem està financiada al 100% per la Diputació de València, amb un total de 85.000 euros, invertits en la eliminació de les barreres arquitectòniques, en la instal·lació d'un ascensor per poder facilitar a les persones majors o amb mobilitat reduïda l'accés a les dependències municipals. A més, de l'adequació de la segona planta on està ubicada la nova biblioteca municipal. Una biblioteca renovada i sostenible, amb connexió gratuïta a internet. L'Ajuntament ha adquirit més de 200 llibres nous. També hi ha obres de donacions del Servei de Publicacions de la Diputació de València, llibres de la Mancomunitat, de diferents editorials i també de particulars. Els usuaris tindran al seu abast llibres infantils, Premis Planeta, novel·les de misteri, novel·les d'amor, novel·les actuals i, com no, literatura eròtica. Un llegat cultural del que a partir d'avui podran disfrutar tots els veïns i veïnes del Ràfol, així com aportar les seues suggerències.
Convidi a tots els rafolins a fer ús de les instal·lacions, perquè al cap i a la fi, este projecte és del poble i per al poble. Alfonso, en nom de tot el poble del Ràfol, el dono les gràcies no només per acompanyar-nos en este dia tan important, sinó també per ajudar sempre als pobles menuts, perquè si no fora per la Diputació de València no podríem fer res. Gràcies. Molt bé, bon dia. Benvolguda alcaldessa Carolina, diputats, diputada nacional, senyor Retor, alcaldes, alcaldesses que m'acompanyeu i sobretot gent del poble. Moltes gràcies per la seva assistència. Avui crec que serà un dia, conforme ha dit l'alcaldessa, un dia important. Sempre que s'inaugura alguna cosa és important. I si és algo per a tots, és més important encara. Des de la Diputació, el que intentem és aplegar a tots els pobles de la província de València, 265, però sobretot aproximadament 180, que són pobles menuts, que tenen la necessitat, entre altres coses, d'arreglo de carrers, d'arreglo de carreteres, d'eraulles, coses necessàries, però també després coses lúdiques, com poden ser pues, un llarg de jubilats, pues, alguna pista o algun pàdel en el que representa el tema de l'esport, cas de futbol, però sobretot el més important, necessitats que tenen els veïns, no? Avui és un dia llarg per a mi, perquè avui tinguem 7 inauguracions. Perquè tot se fa a última hora, conforme dia fa un moment, en la declaració de renda, l'últim dia, l'últim minut. Però bueno, jo tenia que estar així, me vaig comprometre, i per a mi és una satisfacció estar avui així, inaugurant algo que jo estic convençut que la gent ho posarà en valor i ho gastarà molt. L'alcaldessa ja estava demanant-me perquè és bona alcaldessa. Quan tu n'has bon alcalde o alcaldessa se't demana hora. Doncs ella és bona, molt demana hora i ja estava demanant-me un conveni per a no sé què. No us ho dic perquè ja us ho dirà ella. I bueno, intentarem ajudar-los perquè jo penso que és una satisfacció pues, intentar pues, que totes les infraestructures necessàries les tinguin cobertes. Els pobles majors, els pobles més grans, tenen altres opcions, és molta més gent, hi ha molts impostos, i apleguen a tots, però un poble menut és molt complicat, solen els impostos pues, fer obres, a fer ampliacions i sobretot intentar tindre el poble com Déu mana. Des de la Diputació ens vam comprometre, sempre s'han compromès, però des de la Diputació, des de fa 8 anys, ens vam comprometre a donar tot això. Coses que sobre el paper no tenen importància, però este local és wifi, ordenadors, instruments per les bandes de música, perquè si no es vindria a demanar a l'Ajuntament. Locals per les ames de casa, locals per a les bandes de música, arreglo de les esglésies, restauració de patrimoni... Bueno, no us dic tot el que fem perquè al final ni ho sé jo, però sé que moltes coses, i quan vaig per ahí me diuen gràcies, de què, que m'ha arreglat no sé què. Pues bueno, pues, si vostès estan contents, vosaltres també. Així és que dir-los que per a mi, conforme dit antes, és una satisfacció estar avui així, en companyia de l'alcaldessa, que li firmarem el conveni, que li ho puc garantir, i també dir-los que si vostès estan contents, vosaltres no estem més, perquè quan se fa una inversió i la gent és una inversió que és necessària, la gent això ho estima, i quan tens una inversió innecessària també ho estima, però al revés. Crec que això és positiu, van a usar-ho i sobretot van a disfrutar-ho, i si ho disfruten, per a nosaltres serà un plaer. Així és que moltes gràcies, senyora alcaldessa, molt agraït per les teves paraules, i des de la Diputació, mentre jo estiga, tindràs tot el que necessites. Bon dia, moltes gràcies.
Alfonso Rus, diputat de la Diputació de València, Oreto, Carlota i, bueno, i la representant que és diputada en les Corts, que tenim la sort de tenir-la també així. Senyors regidors, alcaldes que heu vingut així de la comarca, regidors de la comarca que esteu així, veïns, veïnes, amigues, amics, molt bon dia a tots i benvinguts a aquest acte d'inauguració. El que estiga això de les pirates no és una connotació, simplement és una exposició de les moltes que se fan així en aquesta Casa Ribelles des de que ja se va, des de que comença a actuar. I bueno, és una exposició que tenim per a primària. Simplement voldria fer un xicotet resum de lo que ha sigut un poquet la Casa Ribelles, perquè la gent diu inaugurar la Casa Ribelles, doncs no estem gent temps entrant en la Casa Ribelles, i és veritat. Perquè quan uno arriba al final d'una legislatura, i la meva concretament va començar en el 2007 i acabar en el 2015, pues, ja vàrem entrar i ja estava la Casa Ribelles, que l'havia comprat l'equip anterior, i inclús s'havia fet ja una remodelació de la Casa Ribelles. Però a partir d'ahir pues, han seguit fent-se inversions i s'ha acabat en el que tenim ací. Jo recordo que l'última volta que va vindre el president i estigui ací, va vindre a veure la casa i diu, això no ho inaugurem? Jo dic, no, faltava l'arxiu. I muntarem dalt, va veure l'arxiu i afortunadament va veure la necessitat. I com que ja en els PEPOS no entrava, els PEPOS són els plans provincials, doncs vàrem firmar un conveni singular que és el que ens ha fet que puguem tindre aquesta Casa Ribelles. Però jo m'agradaria, perquè ja que està Alfonso sí i estem, fer una glossa un poquet de lo que ha sigut, no sols ja la Casa Ribelles en si, perquè la Casa Ribelles tota pràcticament s'ha fet en plans provincials i en algun conveni singular que s'ha fet. Però jo crec que Alfonso és una persona que ha tingut una sensibilitat especial per a Benigànim. Ha tingut una sensibilitat especial perquè ja me recordo que només entrar ja ens va donar la Diputació, jo sempre la Diputació. El que passa és que sempre us centrem en la figura del president que té la sensibilitat de veure els problemes dels pobles. I tingueren que arreglar el que era el pàrquing aquell de l'estació i ja d'alguna manera pues, començarem per ahir. A partir d'ahir pues, ja vingué una cascada d'inversions tremenda a Benigànim. Vam fer el camp de futbol de xespa artificial, com que no entrava el camp com que no s'acabava de fer perquè era el primer que se va fer, pues, mentre ens entretinguem una grada grandíssima que cabem tots. L'altre dia estàvem mirant el partit de futbol, més de 500 persones, estava plovent a cànters i ens banyàvem. És a dir, que també hi ha que dir i reconèixer que tenim la sort de tindre l'equip en tercera divisió i ara està venint més gent que mai al futbol i d'alguna manera estem disfrutant pues, lo que no estan els escritos. A part d'això, pues, com Benigànim té una escola de futbol, pues, resulta que se quedava xicotet del camp, li faltaven hores al camp i això que ara no se perd ni un partit, no s'ha suspès en crec que està 7 anys el camp de futbol funcionant, no s'ha suspès mai cap de partit, encara que caiguen aigües a cànters, perquè drena perfectament i se pot jugar. Això vol dir que tots els partits se fan i se realitzen totes les activitats. Però clar, se quedava xicotet i diu, i què necessites? Pues un camp de futbol 7 i dos pistes de pàdel. I tenim un camp de futbol 7 i dos pistes de pàdel. Però no vull oblidar-me, per això m'ha fet així una xicoteta xuleta. Després, sempre que han tingut un problema, tenia un problema en el carrer Colom, perquè resulta que el carrer Colom, quan plovia molt, a les cases els entrava aigua. Ahí estava Alfonso Rus i estava la Diputació ajudant-nos en el tema este. Tenirem un problema que en un any, a dos mesos de Sant Antoni, mos cau el techo de l'ermita, pues, per cooperació municipal, ahí estigui la Diputació i ahí estigui fent la inversió. Quan acabarem de fer l'auditori i acabarem de fer l'espai jove, quedava un espai lletíssim allí. Alfonso, resulta que així li aniria una plaça estupenda perquè imagina't, tenim dos edificis, un que s'ha fet en el plan E, un altre que s'ha fet en el plan confiança i així què fem? Tenim que entrar a boig i entonces diu, i què necessites? Una plaça? Pues una plaça que tenim allí que unix i que jo crec que és un boig i que tots els veïns de Benigànim ens sentim orgullosos
quan arribem allí i veiem aquestes instal·lacions. Junt a això, doncs, així com el que no volen Calderella, doncs, els vehicles de servicis i totes les coses que hem anat necessitant. Però bueno, el colofó ja ha sigut el final d'aquesta legislatura. I en el final d'aquesta legislatura, doncs, a base de fer-nos viatges a la Diputació de Carreteres i que d'alguna manera jo recorde que el nostre candidat un dia li va dir en un almorzar d'ixos: què passa en la carretera de Benigànim a la Pobla? I ell diu: per la mare que va parir, que la carretera eixa se fa antes de que s'acabe aquesta legislatura. I efectivament, una inversió d'uns 8 milions d'euros aproximadament. Total, per no cansar-vos, diré que la Diputació de València ha invertit en Benigànim uns més de 10 milions d'euros en les dues legislatures, des del 2007 al 2015. Això, traduït a les antigues pessetes, són uns 1.600 i pico milions de pessetes. El que vol dir això... que d'alguna manera molta gent que diu que la Diputació de València sí, no la de València, les diputacions sí, les diputacions no, els alcaldes, jo crec que han de fer tot el possible perquè les diputacions continuen, les diputacions es mantinguen, perquè són el lloc on sempre que tenim un problema, siga del tipus que siga, sempre som escoltats. Jo sé que Alfonso escolta tant a uns com als altres. Per tant, Alfonso, moltíssimes gràcies per la teua sensibilitat, per el que has tingut en Benigànim, i simplement dir-te, don Alfonso Rusterol, sempre seràs benvingut a Benigànim. Bon dia. Moltes gràcies, benvingut alcalde, Corporació Municipal, Diputat Nacional, diputats, alcaldes que m'acompanyen, alcaldesses, i sobretot la societat civil, les persones que són de Benigànim. Vinc de Benigànim és com si estiguin a ma casa. I efectivament vam vindre un dia a veure la casa Ribelles i em va acompanyar el senyor alcalde a la zona de dalt, que estava en molt males condicions, i a més feia falta arreglar-se i donar-li pues, una oportunitat a lo que avui era l'arxiu de Benigànim i la comarca més ben comentada. L'arxivera feia un moment m'està dient: estic nerviosa, i està contenta, no? Perquè, claro, treballar en condicions, jo penso que qualsevol funcionari té que demandar-ho, i feia falta, no? I, bueno, val 400.000 o no sé quant, és igual, si és igual, hi ha que arreglar-ho. La sensibilitat per Benigànim sempre ha sigut pues, una prioritat. Jo sempre que he vingut així m'he encontrat com si estigués a ma casa. Intentem ajudar a tots els ajuntaments, siguin del color que siguin, perquè la Diputació de València és de tots, no és del PP ni és de no sé què, és de tots. I tota la gent paga els mateixos impostos en tots els pobles. I la nostra obligació i la nostra devoció és intentar pues, que tots tinguin les necessitats cobertes. Qualsevol alcalde o alcaldessa que ve en una necessitat peremptòria està fet al minut. Els diners se busquen d'on siguen, però hi ha que arreglar-ho. Hi ha coses en prioritats. Aquesta setmana vam reunir el president i jo per tractar el president de la Generalitat per tractar un tema de les àvies que en molts camins les han arrasat. Estem, la Diputació ha fet un esforç tremendo en tota la província de València de passar de 3 milions d'euros d'inversió a passar a 12 milions d'euros d'inversió només en camins. Però mira, però per desgràcia plou molt, però desgràcia, ha sigut una sort que ploguera perquè feia tant de temps que no plovia, però ha hagut en algunes zones que, pues que els camins de terra pues, han fet pols. La Diputació, a més, dels 12 milions ha posat ara 2 milions d'euros per intentar donar solució als problemes momentanis. Per què? Pues perquè la nostra obligació. Quan va haver les cremes, que es va cremar per Hidal, per Serranos, que allò va ser un desastre, la Diputació va posar... Bueno, perquè és la nostra obligació, no? I, bueno, avui és un dia especial perquè conforme ja fa un moment, en Ràfol, pues és algo que sempre que s'inaugura algo pues és un tema especial, no? I bueno, jo me vaig comprometre i me'n recordava que l'andana estava en molt males condicions i el senyor alcalde, que a més de demanar coses necessàries, a més
és dels alcaldes que demana i demana perquè realment és el seu poble. Dir-los que seguirem apostant per ajudar a tots, sempre pobles més menuts, perquè és necessari, perquè els pobles més menuts tenen més problemes, les infraestructures tenen que tenir les cobertes, tenen que tindre en condicions, i des de la Diputació seguirem pues, apostant per aquests pobles. Gràcies per la seva presència, sempre que vinc a Benigànim m'encontre com si estigués en ma casa. Estic a donar-li gràcies perquè sempre sóc ben atès i sempre que demanen alguna cosa, pues, jo sí, estant en la Diputació, els ajudaré sempre el que faci falta. Dir-los que me vaig comprometre efectivament una nit que venia no sé d'on a un acte i efectivament vaig venir per la carretera de la Pobla. I quan vaig entrar a Benigani en el territori li dic al xòfer, para que tinc una agonia que li vull. I me vaig fer una botelleta d'aigua i mira per on, en l'acte que estàvem, no sé qui me va dir, a vos si arregles la carretera i tens tota la roda del món, i que ara me vull. Però a més, no perquè n'hi havia que em marejava, sinó perquè realment havien hagut molts accidents i que realment n'hi ha molt de tràfic i els camions no podien passar. S'ha fet una inversió molt important, 8 milions d'euros, però una vida val més que tots els 8 milions d'euros que puguem invertir. La Diputació Valenciana té 2.000 quilòmetres de carreteres i poder estar intentant arreglar trams que són complicats, pues, són molts diners. No? Han passat d'invertir en carreteres sobre 25, 20 o 18 milions d'euros a apostar anualment 60 o 70 milions d'euros. I totes les setmanes inaugurem una carretera. I això és salut, això és seguretat, això són persones. I jo penso que és important. Nosaltres anem a seguir mantenint la línia d'inversió perquè és així, intentant ajudar l'Ajuntament perquè el capítol 2 en gastos corrents pues, puguin baixar, com ha sigut el plan d'energia en el tema dels LEDs. Ha sigut un plan dels més importants, el que passa que això no ho noten només que l'Ajuntament, han fet una inversió de 30 milions d'euros, i anualment, entre tots els ajuntaments, 265 ajuntaments de la província de València, l'ahorro en el recibo de la llum, anualment són 15 milions d'euros. I Iberdrola vol matar-me, però bueno, jo el que intento és que aquests diners que s'ahorra l'Ajuntament pues, es invertisca en altres coses que són necessàries. I ara estem en el plan de les calderes per ahorrar també en el tema dels pèl·lets, bueno, en coses que entenguem que són necessàries. Això era necessari, ens van comprometre i avui és un dia especial. Així és que moltes gràcies per la seva presència i sempre que me necessiten estaré jo així en Benigànim. Que s'emporti un record d'ací de Benigànim i a més este record, este llibre concretament està calentet encara, se va presentar ahir, que és de la Iglesia del Crist. Este és del convent de Sant Francesc, que a més el hermano Pepe m'ha dit que te dona les gràcies per aquesta subvenció que li ha donat al convent. I este és un quadern que són escolars de Maria, d'una dona ja major que ja va faltar, que va escriure els quaderns i que jo crec que són tot un tractat de filosofia que jo crec que deu de llegir pues, tota la gent jove d'antes. Jo sé que en Diputació teniu una bona biblioteca i sé que estaran molt bé. Molt bé. Moltes gràcies. Doncs bon, anem a inaugurar no sé què més. Ara me queden dos. Que comprar ni que no ve. Però bueno, bon dia, sí. Bon dia. El presidente de la Diputación de Valencia, Alfonso Rus, ha inaugurado junto al alcalde de Cerdá, José Rafael Serra, el pabellón municipal destinado a acoger diferentes actividades deportivas, lúdicas y culturales, en un acto que ha sido precedido por un recorrido por la calle Alfonso Rus Terol de esta población. El señor rector iniciará la bendición. Le pedimos a Dios que este edificio, que tiene que ser para la distracción y la diversión siempre cristiana de este pueblo,
pues caiga su bendición sobre las personas que utilicen este medio que Dios pone en nuestras manos para santificarnos. Porque amando a Dios, todas las cosas nos conducen a Él. Damos las gracias, pues, a esta autoridad que ha tenido la gentileza de conceder este medio, que siempre es bueno. No todo el mundo tiene un medio de distracción como lo tenéis vosotros. Pues de mi parte, la enhorabuena, que la distraigan y que haya siempre paz en esta diversión. Gracias de todo corazón. Bon dia a tots i gràcies per la vostra assistència. La gent que ha vingut a apoyar este acte, un xaval, perdó, un xaval que aquest xaval que ha vingut estarà així també i s'ha anat a l'hospital i bueno, no té res, gràcies. Bueno, per a la gent que us acompanyeu en general, moltes gràcies per estar així en este dia important per a saludar i a mi personalment. Perquè és un esforç el que ha fet el poble, la corporació i realment la Diputació de València i la Generalitat Valenciana perquè així hi ha molta inversió feta en este lloc. Com bé dia don José, el rector, que sigui un lloc per a disfrute i per arribar al fi del que està fent. Està fet per a l'esport i per a la reunió de la gent i per a que la gent se ho passi, se divertisca i que arribi a bon port totes les activitats i tot el que se faci d'ara en avant en este lloc. Jo simplement m'agradaria recordar un poquet que la Diputació de València en el 2007 al 2012 en instal·lacions deportives han sigut 100.000 euros. La Generalitat del Plan Camps del 2008 de solidaritat de l'àrea i acondicionament de zona deportiva van ser 20.500. En Ruralter vam invertir 42.000 euros. La Diputació de València en plans provincials en adquisició de terrenos en el 2009, 40.000 euros. La Conselleria d'Economia i Agenda del 2010, la inversió va ser de 144.000. La Diputació, en el percurs del 2011, 30.000 euros. L'adquisició per terrenos. Bona tarda. La zona deportiva, 40.000. La Diputació de València en el 2013, 25.000. La Diputació de València en el 2013, un conveni singular, 100.000. Diputació de València en el PAP 2014-2015, equipament, 20.000. La Diputació de València, com no podia ser carregat en les llums de LED, 6.000. El voltant de 600.000 euros que portem invertits, amb el que pesa molta gent, en temps de crisi i en l'esforç econòmic que ha fet tant la Diputació com la Generalitat com el nostre municipi. És importantíssim que això no ho gastem, sinó que ho valorem. Ho valorem i ho diguem sense ningú apago ni amago d'amagat res. Està fet gràcies a l'arquitecte municipal, que ha sigut també una de les claus importants perquè això poguera, perquè els problemes, com tots sabem, en Iberdrola són grandíssims. Anava d'un moment, va canviar a un altre. És a dir, tot això, si me ve a la memòria, és perquè recorda la gent que han col·laborat i a la gent que ha deixat moltes hores d'esforç així en este pavelló. I com no, agrair a Alfonso i als seus diputats l'esforç que vam fer per celebrar. Per això també hem reconegut que tinguem un carrer, crec que és l'únic de la Comunitat Valenciana, de la província de València, Alfonso, que vaig entendre fa 8 o 9 mesos que era important per al meu municipi tindre un recolzament a un president de la Diputació, com era Alfonso Rus, que ha advocat pel nostre municipi i que ha invertit molts diners. Però no obstant, tampoc vull deixar que també n'hi ha un diputat de la Diputació per allà, per el 1970, que era Pere Lleó Morales, que està el nom d'un altre carrer, i el parc de Cerdà també porta el nom d'ell. També era un diputat, era un president de la Diputació, en Eixàtiv, que era Eixàtiví, que recordar la memòria és el que va portar el fort a València. És important que aquests reconeixements d'aquests presidents com Adolfo Suárez, que també tinguem un carrer,
és important per a un municipi de 400 habitants, perquè la gent sàpiga qui són aquestes persones en realitat i què han fet per al nostre país i per a la nostra comarca i per al nostre poble sobretot. Moltes gràcies, Alfonso, i benvingut al teu poble. Primerament, en contra del Serrat, la senyora de casa, segon perquè el senyor alcalde, el senyor de Corporació Municipal, el senyor alcalde, és un bon amic, i tercera perquè, conforme he dit, pues, han tingut, bueno, jo penso que, per lo menos per a mi, l'orgull de tenir un carrer en un poble. Algo que jo penso que, és, que no merescut, perquè realment la Diputació de València és la realment la que la que intenta ajudar els altres pobles. Per tot això, us he donat moltes gràcies. Tu saps que l'amistat que tinguem és molt important, però en detall, ha sigut algo que m'emociona. No? A tota la gent del poble, moltes gràcies, que sàpiguen que quan ha vingut el senyor alcalde a demandar algo per aprovar, ha sigut benvingut, perdó, ha sigut benvingut, i sobretot, en un moment, em recordo, de foguera, que no està feia, pues la gent tenien ahí una carpa i me va dir per què no estem en una carpa i no tinguem un lloc per poder realitzar tot, perquè la gent no té ale, que estigui en el qual es coneixi. I va plantejar fer un, este pavelló, un pavelló magnífic, que felicite a Encarna, arquitecta, perquè això és una meravella. Tots els pobles tenuts tenen els problemes d'infraestructures i aquestes infraestructures que des de la Diputació intentem apoyar-los. No? Els pobles de Lluny necessiten un apoyo total de la Diputació. Paguen impostos tots igual. Vostès paguen, no sé com que siguin, serà a tres pobles, però vostès paguen a tres pobles més, més grans. Però, clar, des d'aquests impostos és impossible fer una inversió de les antigues 100 milions de les antigues pessetes, 600.000 euros, per fer un pavelló. La gent jove és així. Jo penso que té un mateix dret que pot tindre el missatge la gent jove i té que tindre un espai d'esparciment i sobretot de salut, no? La gent que fa deport té salut i preferim que estigui fent deport en altres coses. Dir-li al senyor alcalde que aquest reconeixement l'he guardat sempre en el meu cor. Que no ho que no ho intentaré ser el mereixedor d'aquest carrer que s'ha fet així, em sembla, mereixedor no ajudant com ha ajudat a Serrat, sinó mereixedor com a persona. Em portaré sempre el meu cor i sobretot un agraïment total. Hem intentat, sempre que ha demanat algú a Serrat, hem intentat firmar convenis, ajudar-nos en la seva necessitat, i, bueno, i com ara un bon alcalde que és un bon demanó i jo estic dir que José Ferran no és bon alcalde, és més que alcalde perquè totes les dies el tenia dit demanó. Entonces, sàpiga que és bon demanó. Però ara hi ha un altre bon demanó, que és el senyor rector. Li tinc que agrair que ja m'he dit això, perquè jo som el parc, perquè ha ben ahir i m'ha demanat. Li tinc un clavilleria, no sé com cau l'inglés, que és la preocupa del que li ha fet el carrer. Però vostè tindrà arreglat el clarit, el dinar que m'ha llegat València no segona el clarit com això. No et preocupes que això ho tindrà arreglat. Que jo me sent com si quan estic aquí sentant, si era per casa, perquè realment són persones molt conegudes, és de la meva marca, ho valore molt, i me sent molt honrat el que han fet, bueno, m'ha llegat aquest carrer. Sàpiguen que a partir d'ara van haver moltes necessitats entre els pobles. Han passat un moment molt complicat en el tema de la crisi. Mai en la vida una crisi ha durat més de 3 anys. I estem en aquest país que la crisi està durant molts 7 anys. I la gent està patint molt. I és un moment de reflexió, sobretot, de que l'Ajuntament pues, no augmenten els impostos, que congelen els impostos, no que baixin els impostos, perquè la gent està passant mal. I ahir és on la Diputació ajuda a això que l'Ajuntament. I
els ajuntaments que diuen no hi ha com entrar impostos, però jo tinc que fer coses, els raïstes. Fes-ho, però no castiguen a la gent que la gent està passant de mal. Molta gent avui està en el parc i gràcies a les persones majors, els pares, doncs estan mantinguts en el dia a dia, que això és, penso que és un desastre. Però bueno, hi ha que canviar-ho, el dia a dia, l'il·lusió, les ganes. Avui ha sigut un dia especial, sabien que havien d'anar a granar el carrer, que havien d'anar a granar el pavelló, ha sigut un dia de playa i jo ho estic molt content. Gràcies. Si vostès estan feliços i sobretot estan contents per tot el que s'ha realitzat així, des de la Diputació encara estem més contents. Així és que la nostra obligació és ajudar-los i la nostra devoció és intentar escoltar-los. Si no és, senyor alcalde, molt agraït, Corporació Municipal, molt agraït, i pense que faré tot el possible, ja que de tindre un carrer com el tinc així, tindrem l'orgull de no defraudar la vida. Així que moltes gràcies i bona resposta. Alfonso Rus se ha mostrado emocionado porque es la primera vez que me dedican una calle y yo, que no me creo merecedor de esta distinción, intentaré estar a la altura, no solo como gestor público, sino también como persona.